quan pensem en llibres, normalment sempre pensem en llibres doncs, de literatura, en novel·les. Però el llibre, evidentment, abasta una àmplia temàtica i, per tant, doncs, nosaltres tenim una secció de llibre que en podríem anomenar tècnic o, com es diu ara, doncs, de no ficció, realment important. De fet, els llibres hi ha bàsicament tot el saber. Això fa doncs, que qualsevol persona, que encara que no sigui lectora des d'un punt de vista, podríem dir, lúdic, o d'ensenyament o d'aprenentatge, doncs també hi ha molta gent doncs, que són amants o interessats en una temàtica, com pot ser doncs, els animals, com pot ser el cinema, com pot ser en un pla més pràctic, per exemple, el món de la informàtica, doncs que necessitin rebre més informació i en aquest sentit el llibre abasta un ampli panorama de títols que fa que, malgrat que avui dia un competidor important és internet, en el qual hi ha doncs, també molta informació, doncs el llibre segueix sent un instrument molt pràctic i sobretot molt vàlid, no? Perquè és una peça que és molt còmoda, que la podem tenir a l'abast, que ens en podem informar, que la podem tenir oberta en un punt. En definitiva, que malgrat les noves tecnologies, en el món del llibre tècnic doncs, també hi ha una part molt important que no la supleix ningú més.